El que té d'especial aquest programa és que està centrat en el propi mestre, no? En la pròpia mestra, en treure el potencial que totes les persones tenim i com aquest potencial pot ser aprofitat per l'organització per poder-se nodrir i com també l'organització pot escoltar més el potencial que tenen els mestres i les mestres de l'escola, no? Quan parlem de què vol dir ser mestre, cada persona ho entén d'una manera diferent, i no només cada persona, sinó que pot ser les famílies demanen una cosa al mestre, pot ser l'equip directiu demana una altra cosa, jo mateixa estic com què és el que haig de fer i què no, on estan els meus límits. Doncs bé, també com investiguem i aclarim quin és el rol del mestre des del nostre punt de vista. Ah, és que totes les dues prioritats puguin tirar endavant, enriquir-se entre ells sense confrontació. Ajuda a que les coses dintre del centre vagin millor. Vagin millor no vol dir que no hi hagi conflictes, al revés, sinó que estiguem preparats i preparades per poder fer front a les dificultats que cada dia ens trobem amb la nostra tasca educativa. També vivim en una societat en què la tasca educativa ja no és només el fet d'ensenyar i de transmetre uns continguts, no? La tasca educativa també passa per atendre tota la diversitat que hi ha en un centre. Apostes per una atenció a la diversitat, que és impossible fer, perquè no hi ha personal, no hi ha material, no hi ha el que sigui que necessitis, però tu t'estàs matant a intentar-ho fer, no? O sigui, aquest programa està dissenyat també com un antídot per aquests moments en què estàs cremada, i la nostra experiència quan anem a escoles i a instituts és que ens trobem a mestres que, doncs que hi ha moltes coses que els cansa, que la feina ja, o sigui, que moltes vegades no poden fer la seva feina tal i com l'havien pensat en un principi. Llavors, aquest programa t'ajuda a reconnectar amb el per a què estàs aquí, amb la teva vocació. Doncs bé, aquest programa acompanya a les mestres a ser més qui són.